Bueno, comencem ja aquesta nit llarga, que és la nit de la crema. Estem a la primera falla que, junt amb la falla la barraca, seran les primeres que es cremaran, recorden? Que es cremen de dos en dos. I estem aquí a la falla dels caps de família, falla el Grill, on hem arribat al moment que els càrrecs recebixen els regals de costum, com és un record de la seva representació de la falla. Tenim el president i a continuació doncs, els ninots que han indultat una miqueta, entre cometes, els falleros i falleres per a tindre un record d'aquest any 2017. Que un any que tenim que dir-los que ens acompanya molt, molt temps i això és bo. Recordem que l'any passat va tindre pràcticament a la meitat de la cremada moltíssima aigua i enguany doncs, bueno, una bona temperatura, 15 graus i un bon ambient, encara se respira un ambient faller aquí a la ciutat de Benicarló. Bueno, esta és la primera imatge que estem per nosaltres vostès des de la llarga nit de la cremada. Bueno, bona nit, primer que res, buenas noches, ¿qué tal? Buenas noches. Cara conocida. Ya veterano de muchos años, pero... Estem aquí a esta falla, una falla familiar, y este año, ¿qué tal? ¿Cómo ha sido la cosa? Pues yo creo que ha sido unas grandes fallas, el tiempo acompañado, ha salido mucha gente en la calle y luego por el aspecto económico pues también bastante favorecido. Creo que acertamos en Alolemón de elegir unas fallas cortas en Benicarló. Sí, está bien, ¿no? Es el buen sistema este sería, ¿no? Sí, yo creo que sí. Las fallas son cortas, más intensas, más cansadas, pero a la larga yo creo que es más positivo para todos. Y el ambiente, como siempre, fue un ambiente muy familiar, ¿no? Sí, muy, muy familiar, hemos tenido mucha gente, nos ha visitado mucha gente, pero bueno, dentro de nuestras características, como todos los años, muy bien. Bueno, felicitats, ¿eh? Ah, gracias. Bueno, una de las regines, bona nit. Bona nit. Bueno, ¿qué tal? Veig que estás muy sonrient. Sí, bueno, ya se acaben, no se puede hacer res. Però com han estat aquestes falles? Explica'm-vos. Molt bé, curtes però intenses, però també se disfruten més. Està, sí. Bueno, un monument molt bonic, no? Plantat sí, molt de colorit. Festa tots els dies. Això no falta mai. Totes les nits ple a tope, no? Sí, al ser curtes pues, la gent sortia més, molt bé, sí. Pues seria una bona idea aquesta de fer les curtes i intenses? Jo penso que sí. A més, és les fetges de sempre. Al revés, quan se feien llargues era l'estrany, no? Del 15 al 19, sempre de... Està molt bé, no? Sí. Molt bé, felicitats. Bueno, els tenim aquí els falleros infantils. Bona nit, què tal? Bona nit. Quants de petardos has tirat? Explica'm, si s'han acabat tots de la caixa o no? He tirat quasi que tot un lote i tota la caixa sí. Que m'han plenat molts pares avui. Has disfrutat molt. Sí, moltíssim. Sí. I has fet molts amics i amiguetes? O... Sí, la majoria de falleres ja ens coneixien, però sí. He fet molt bones relacions. I com està la crema de la teua falla? Com ha sigut? Un moment trist o...? A mi, per mi, és una miqueta trist perquè s'acaba el nostre somni, tant per a mi com a Lucía. Bé, la falla infantil com ha estat? Explica'm, sí que un somni, però que està ben molt bonic, no, este somni? Sí, la veritat és que m'ha agradat molt fer nous amics, tirar coets, anar a la fira... Molt bé, no? T'ho has passat molt bé, veritat. Sí. I quin ninot has indultat, tu? Quin ninot has endut? El ninot indultat infantil i de la gran m'he portat un núvol blanc, però... en molts colors. I això que ho guardaràs a la teua habitació, el record de la teua representació? Sí. Sí? Molt bé. Bueno,
per la Fallera Major, bona nit. Bona nit. Però sí que et veig cansada, però il·lusionada i d'aquestes aquestes falles grandíssimes per tu, no? La veritat és que sí, ha passat molt massa ràpid, sí. Però bueno, és la màgia de les falles, però, no? Que té, ara, té un final. Ara sí que podries contar-nos què és el que se sent representant aquesta magnífica falla. Bueno, pues se sent moltes coses, la veritat, molt contenta, molt bé. M'ho he passat molt bé. T'han mimat molt? Heu estat quan fer guàrdies, també, o no? No, estava exenta de tot. Sí. M'han mimat a tope, sí, la veritat. Que tens molt bons records, no, aquestes falles? Molt bons. Pots contar-me'n algun? Bueno, te'ls contaré d'ací una setmana quan les assimile. Ja, però que han estat molt intenses, no? Molt intenses. Sí, han sigut tan curtes que no han parat de fer actes i tot molt bé, sí. I visitar les altres falles, no? De tot, han fet de tot, el que han pogut, claro. T'han dut un bon record, no? Molt bon record. Allò de dir que un raconet del cor que era el dia que vaig ser. Pues sí, pues sí. I això no s'acaba, l'any que ve més. Fallera, felicitats. Gràcies. Bueno, continuem aquí en Los Carres, bona nit. Bona nit. Però què tal? Bé. Unes falles, com tots els teus companys diuen, vigudes intensament, no? Intensament, sí, molt. Bueno, que representant no tindre un càrrec una falla com aquesta, què suposa? Pues treballar molt i passar-se molt bé. Pues toca currar. Currar, currar. Pensava que no curraveu els que teníeu càrrec. Sí, sí, curren, currem. Pues toca treballar, sí, no? Sí, sí, i molt. Però bé, bueno, bé, però sí. Bé. Tota la nit heu tingut molta gent als casals. Bé, bé, en treballar bé, sí. Sí, bé, no? Sí. Curt, però molt intensament. Curt, però intens, abans, no? Sí. Sí. Bueno, i que la falla, pues, cada any vos en veureu més, no? Home, cada dia una miqueta millor, claro. Pues sí. Bé, felicitats. Bueno, continuem. Bona nit, hola, bona nit. Contenta de representar la falla una altra vegada? Sí, clar que sí. Sí. I ara què, a partir d'ara? Ara, doncs pues, nada. La veurem crema i l'any que ve més. Llàgrimes, allò de... Pues seguro, però més no sé si és de... Bueno... De tot el que has deixat sí, detrás, sí. No? Sí. De tot el que queda ahí, no? Setmana muy, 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 muy bonita. Sí, has estat vivint-la intensament, no? I fent una pinya en la gent, els amics... Pinya, els amics, sí. Tot, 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 tot. I les falles, tot, tot. A casa no es deu parar, se deu parar poc, no? Estos dies? Jo res. La meva xiqueta no l'ha vist quasi, quasi que res. Pobreta. Sempre aquí, per aquí, no? Sí, sí, sí. Sí, sí. Però val la pena, val la pena. Bueno, felicitats. Gràcies. Pues bueno, aquí tenim el president, què tal? Buenas, bona nit. Com ha estat això? Bé, la veritat que bé, molt bé. La veritat que estem contents de la labor feta durant la setmana fallera. I esperant que es comencen les del 2018. Ja, en positiu, allò de la conta, lo conte en positiu, no? Esperem, ara ja que ajustar comptes, sí. lo fet, en lo gastat sí. I a veure com... Bueno, aquí mos explicàvem que estos 4 o 5 dies que possiblement seria una bona solució, intensos i no tan llargs. Sí, a veure, nosaltres mos vam arribar a falles curtes i la veritat que penso que econòmicament crec que mos ha sortit bé. Ara n'hi ha que pensar que també mos ha acompanyat el temps, ha fet molt bona hora... El tema Setmana Santa ens agafem més lluny que l'any passat, llavors el tema jo penso que ha sortit bé. Pues bueno, algo més que dir-me, president? No, ja t'ho dic, pensar ja a partir de pràcticament dos quarts, a les 11:15, ja pensar en les falles de l'any que ve. Pues bueno, felicitats, eh? Vale, moltes gràcies. Gràcies. Vale? Ha romprado un minuto. Para.
Bueno, la segona falla que es crema aquesta nit, el tenim nosaltres, recorden que es cremen de dos en dos, falles cremats, bona nit. Bona nit. Bueno, esteu, jo podria dir que esteu al millor lloc de Benicarló, no? La veritat és que no ens podem queixar del lloc que estem perquè és un puesto, és una localització prou cèntrica del poble i la veritat que suposo que això el president sí que ho sabrà més que hi controli tot el tema. Però... Com ha estat representar la falla enguany per tu? Com s'ha representat? Pues, ha sigut un any, o sea, bueno, unes falles, jo crec que increïbles, inolvidables i una experiència totalment nova. Vull dir, tu eres fallero abans, no? Però no tenies cap càrrec o no? O és enguany que entres per primera vegada? Jo estic a la falla des de ja fa 4 o 5 anys i aquesta és la primera vegada que me vesteixo de fallero i la veritat és que amb moltes ganes ho vaig agafar i mira, assistem. Ha sigut unes falles intenses, boniques per tu? Pues sí, han sigut curtes però intenses, però bueno, estem supercontents de com han succeït estos dies i bé, no res. Molt bé, gràcies. Bueno, unes falles intenses i vingudes a tope, no, suposo? Sí, sí, sí. Demà vam començar, hasta avui, ja. A tope. Bueno, suposo que representar una falla té alguna cosa més, no? Vull dir que te toca estar molts de llocs, has d'estar sempre sí. Visible... Sí, la veritat és que si de la falla no hem sortit, si no és una cosa és una altra, i sí, ha sigut ara la nostra casa una mica. Sí, heu parat sempre, quasi tots els dies aquí, no? Tots els dies, de matí, de tarda, de nit, per aquí sempre a deixar-nos veure. Sí. Vull dir que unes falles que se recorden, allò, dic, és que me'n recordo del dia que vaig ser... Sí, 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 sí. Falla, no? Ara mateix el pany ho hem dit, fa pares que siga ahir que vam fer el primer sopar, que ens vam conèixer i tot, sí, sí. I la bona harmonia i la camaraderia que existís des de la falla és increïble, no? Sí, la veritat és que sí. Sí, perquè sí. Tots aneu a una, no? Sí, jo m'he sentit molt acollida per tots. Sí. Sí. Però ara suposo que a partir d'ara que és descansar ja, no? De tot tant de dies... Ara, demà a dormir. Demà a dormir, a recuperar el cansament i la veu. Però és bona per ben emplear tot això, no? És bona per ben emplear. Tant, sí, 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 val la pena, val la pena. Molt bé, Madrina, què tal? Bona nit. Bona nit. Però jo diria que representar una falla jove com aquesta, tanta marxa, tantes nits aquí a tope, suposo que se'ns diu orgullós, no? Claro, molt orgullosos i pues, a fer-ho tot. Aquí, com ahir mateixa, vam tancar el casal i avui, a les 10 del matí, pues, aquí, per anar a missa. O sigui, però pràcticament vau tancar ja cop a la... Vam tancar, pues, vam canviar i vam tornar. Sí, per això dic que són molt intenses. Sí, no? Sí. I, a més, com han sigut cortetes, pues, sí. Més encara. Sí. També. Que allò que... Bueno, ara el llit sí que l'agarrarem. Sí, després, no? Sí, sí. Ara el llit l'agarrarem tots bé, perquè estem cansats. Bueno, molts de records, aquestes falles, no? Molts bons, sí. Bons, no? Sí, sí. Fan amics, amigues, dos dies. Claro. Això de que tothom, escolta, representant i... Sí, a més, ja som tots una pinya aquí, entonces és estar en casa, és la segona casa. Ja, molt bé, felicitats. Una fallera que molta sonrisa. Bueno, primer que res, bueno, sempre molt premiada la vostra falla, eh? Home, sí, la veritat que sí. Estem molt contents per els premis que hem obtingut. Potser igual no esperàvem tant, però estem molt, molt, molt contents, la veritat, perquè hem tingut molt bon monument i no res, pues, el treball que ha fet la comissió per poder tindre bons artistes com tenim, pues, s'ha veu recompensat i estem molt contents, la veritat. Bueno, tu no se nota molt el cansanci, sóc que estàs ahí representant no, de veritat a la falla, sí, sí, no? Sí, no, estic, sí que estic cansat, estic cansat. Com ha dit Joan, han sigut unes falles molt curtes però molt intenses, perquè hem tingut molts actes tots els dies i hem estat a tope. I com ha dit Esther, avui, quasi sense dormir, sí. Per complir, claro. Bueno, però això es vota més, és per l'economia de la falla, no? Claro, per supost. Poder plantar falla l'any que ve. Per supost, per supost, sí, sí. Bueno, i d'una manera especial, se viu la representant de la fallera major, o com? Home, sí, molt especial. Uh-huh. Jo, personalment, que soc fallera de sempre, és algo que he somiat des de xicoteta i, pues sí, representar no la... No té res que veure representar la falla si no sé fallera major. No, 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 és molt diferent, la veritat, sí. Vull dir que tothom te porta ahí, sí. Fotos... Sí, sí, no, no me puc queixar perquè, de veritat, tota la comissió m'han tractat superbé i estic superagraïda, de veritat, estic molt contenta. Quin record d'aquestes falles queda per tu? La gent en la que he estat, els meus càrrecs que han estat en mi, la comissió que m'ha tratat bé, el preci, que de veritat que hem fet molta pinya, ja. I la relació pues, en les altres falleres, de les altres falles i sobretot la gent. Felicitats. Bueno, president, comentaves de que sempre en esta falla doneu pas a sempre hi ha gent jove, no? A mantindre la falla, no? Vol dir, sí, a veure, nosaltres vam començar sent uns xiquets
poc a poc ens anem fent grans, però crec que tenim ahí un semillero de gent detrás jove que agafarà el relleu, sí. Bueno, que una falla premiada. Vosaltres sempre, diràs que no, però sempre aposteu per premis, no? No sé per què és, per l'artista o per què? A veure, nosaltres apostem pel monument, sempre hem apostat. Entonces, intentem tindre una bona falla, que potser no és tan voluminosa com puguen ser altres, però intentem jugar en altres factors, com pot ser la pintura, l'originalitat, els acabats, i això ens està donant bons resultats i nosaltres continuarem en aquesta línia. Sí. Jo diria abans que un lloc privilegiat, no? Molt visitat, cèntric... Sí, a veure, això sí, és cèntric i hi ve molta gent, però... També tenim problemes. Sí, sempre hi ha problemes d'ubicació, sempre hi ha problemes de que tallem el tràfic, sempre hi ha problemes, i hi ha molta gent, però els diners no se fan estan aquí, els diners se fan treballant. O sigui, nosaltres obrim el casal a les 2 del matí, bueno, anem a les 6 del matí, estem quasi 24 hores de guàrdia i no tenim una maquineta de fer diners. O sigui, és treball, treball i treball, perquè ha, totes les falles ho fan totes molt bé, tot el menjar, tot el que és el tema de marxa, i perquè te vinga la gent no tens que fer bé. Bueno, que són quatre, bueno, els de la comissió, que són els que feu això, no? Sí, la veritat que pues, la gent de la comissió estarà cansada ja avui, ho estic jo també. Ara pues, tenim que acabar la falla, vindré en furgonetes per carregar tota la cuina, per portar-me al casal, perquè demà tenim que deixar el carrer lliure, i potser pues, avui estar les 3 o les 4 del matí estem aquí desmuntant, que és una feina bruta que no se veu i que la veritat, pues, si no hi hagués la gent a la comissió compromesa, no se podria fer. Ja. President, suposo que se passen comptes, se tanca la caixa i ja es pensa en l'any que ve, no? Sí, a veure. Ara pues, tindrem que pagar altres gastos, després pues, farem un balanç econòmic, espero que siga positiu, que quede ahí un bon remanent per poder començar l'any en tranquil·litat. Pues bueno, Cremats, enhorabona com sempre per estar aquí i per mantindre sempre el que són les falles així a venir. Molt bé, moltes gràcies. Bé, estem davant del monument de la falla de Cana, la falla Benicarló, segon premi d'enguany d'aquestes falles, i estem en els càrrecs. Bona nit, què tal? Bona nit, molt bé, molt bé. Això del premi per a aquesta falla és com aquell, no? És de 43 anys, són molts anys, no? Sí, bueno, no, 44. L'any que ve 45. Buah.
I, bueno, sí, a veure, és una falla que, bueno, solem aspirar a algun premi, sí. I, bueno, i la veritat que segon, pues està molt bé, estem contents. Explica com han estat les falles per vosaltres. Les falles per nosaltres, perfectes, hem tingut, bueno, al ser bastant curtetes, hem tingut acte, tres acte, i la veritat que molt bé, molt, és una manera diferent de viure les falles. Representant-la i ser un càrrec és diferent tot això, no? Claro, perquè, a veure, ho vius d'una altra manera, des de dins de la falla, vas a molts actes, que si no eres càrrec, pues no... A veure, igual vas, però a veure, o el que siga. Però sí, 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 la veritat és que... Per casa deu parar poc, no? Per casa? Per casa, doncs, pues, res. Aquí, no? Pràcticament res, aquí. Aquí voltant per ahí. Portem tota aquesta setmana per aquí, voltant, de dia, de noche, i sí, sí, sí. Felicitats, eh? Moltes gràcies. Hola, què tal? Bona nit. Bona nit. Però que explica'm, com ha anat l'assumpte enguany? La veritat que molt bé, han sigut unes falles curtes, però molt intenses, i la veritat que ens ho hem passat superbé. Bueno, un gran honor no representar una falla com la de Benicarló. Sí, la veritat que sí. Però quina és? Explica'm, quan vos gitàveu i què és el que feu durant el dia? Gitamos molt poc. I durant el dia pues, no hem parat a fer actes de la falla i pues, si no, pues, nos buscàvem alguna cosa per fer. Pues han rebaixat de servei aquí a la falla o no? Els càrrecs. Sí, però nosaltres igual els fem. Estàveu ahí, no? Claro. Sí. Una gran família, una gran pinya, no? Sí, la veritat que sí, que estem tots molt units i la veritat que és una passada a la falla. Sí. Sí. Bueno, i molta gent jove s'ha incorporat això, no? Sí, en som molts de joves i la veritat que treballem tots molt bé i ho fem tots a una tot i la veritat que aixina dona gust treballar en gent aixina. Molt bé, enhorabona. La Fallera Major Infantil, què tal? Bona nit. Bona nit. Bueno, que has, moltes llàgrimes quan s'ha cremat la falla? Sí. Bueno, però l'any que ve tornarà un altre aquí, ja, no? Sí. Però i com ha estat per tu representar la falla enguany? Llavors explica'm-vos, què és el que més t'ha agradat de totes les falles? Anar a la fira. A la fira, ui. A la fira. I tira, tu tires petardos o no? Sí. Sí? T'agrada molt això, de tirar petardos? Sí. Sí? I la falla infantil com ha estat, molt xula, no? Sí. Doncs pues molt bé, continuem aquí els càrrecs, bona nit. I tenim aquí el, també el fallero major Falleret, què tal, bona nit. Bona nit. Bueno, el banderí del segon premi, eh? Orgullós, no? Sí. D'infantils ahí, guapa, està la falla, sí. No? Sí, molt. Molts de petardos, s'han acabat la caixa ja? No. Però els ha acabat o n'has tirat pocs? Pocs. Pocs. Bueno, i com, què és el que feies aquí a la falla? Explica-m'ho. Tirava coets en Aroa, en els meus amics, veia la falla. Sí. Molt i bé, tu, no? T'ho has passat, sí. Molt bé. I a la fira també, no? Sí. Bueno, i has disfrutat a tope, no? Sí. I ser fallero major infantil és més encara, no? Sí. Tots els gastos pagats, no? Sí. Sí. Molt bé. Fallera, què tal? Bona nit. Bona nit. Però, orgullosos, no? Orgullosíssims. 45, 44 anys, 40, 45 a l'Ego i un segon premi. I els càrrecs que m'acompanyen, sense paraules. Sí, vull dir que has estat ben acompanyada durant... Molt, durant tota la setmana fallera, bueno, tota la setmana i tot l'any, perquè això no és només una setmana, ja. És tot un any de faena que hi ha pa tindre esta setmana. Sí. Però jo dic que si es para per casa, bueno, les falleres és, teniu sempre peluqueria, que si està per aquí, per allà, pràcticament no pareu, no? No, la veritat que no estic ni a casa esta setmana. Però que feu la vida aquí a la falla i als sí, actes, no? Sí, la veritat que sí. Però que el casal vostre és molt conegut, també moltíssima gent, no? Sí, té molta gent. Sí. Però que també és una font d'ingressos important, no? Home, no? Bé, si no estaria això malament. El record d'aquestes falles per tu? Uau, de Déu. Molt desplet, no? Massa, molt, molt bonic. Ho he viscut amb ma filla, que és la fallereta, ja. En Fran, en elles, i és, vamos. Emocionada, contenta. De tot. I es van sentir, ja devien moltes falleres que diu, volem repetir. Jo repetiria. Una experiència nova per tu, no? Nova, única, i ja tinc per repetir. Molt bé, enhorabona. Bueno, el president, què tal? Bona nit. Molt bé. Bueno, en una junta representant com aquella, com aquesta, bueno, orgullós, no? Orgullosíssim d'estar al capdavant d'esta falla, de tota esta comissió tan bona que tenim, i més content impossible dels càrrecs d'enguany. Hem passat unes festes impressionants i ara, no res, acabar-lo de la millor manera que sabem. Bueno, plantar la falla, sempre s'espera la falla de Benicarló, tots els anys, sempre s'espera a veure què és el que plantarà, perquè ho sé, la decana, i sou la insígnia del poble i enguany, bueno, segon premi també, no? Sí, la veritat és que nosaltres sempre apostem pel monument, és una cosa que ens agrada treballar molt, i enguany hem tingut la sort de tenir el segon premi, nosaltres continuarem lluitant, com sempre, per estar al capdavant. Bueno, que la font d'ingressos és important, no?, com sempre, per subsistir i estar allà, no?
Sí, els casals i no? Sí, en les nostres falles i algo tenen de característiques que són molt obertes i que sempre com a més gent tinguem millor i si no aprofitem i d'ahir fem caixa per poder plantar i continuar l'any que ve. Ara es crema i a partir ja de demà ja pensarem... Demà 1 de gener de les falles. Demà comença, demà el 2018 ja, aquí. Present, enhorabuena, felicitats. Moltes gràcies. Ens trobem ja a la falla del Campanar. Bona nit, estem amb els seus càrrecs. Bona nit, què tal? Bona nit. Bueno, podríem dir que unes falles, et diuen tots, unes falles molt intenses. Sí, muy poquitos días y todo muy concentrado. Concentrat. Com han estat les falles per tu? Han estat
Muy bien, sí. Cansados, pero muy bien. Sí, heu tingut temps de fer moltes coses, o no? No, m'han faltat un poquito de horas, pero bueno, sí. Hemos disfrutado de cada momento. Sí, i la falla, què tal? Com s'ha portat en los càrrecs? Ah, muy bien, estoy muy contenta. Por mi parte, yo creo que mis carros, compañeros, también. Uh-huh. Bueno, ¿qué recordes d'aquestes falles? Uf, la frena. Molt emotiva, emocionant, sí, no? Sí. La crema, lo que pasa que un poquito triste. Ya. Pero bueno, l'any que ve una altra falla, ¿no? Sí, esto es para empezar hay que terminar, hay que quemar, terminar, sí. Okay. La fallera, hola, bona nit. La reina del foc infantil, bona nit, què tal? Hola, bona nit. Com era la falla, la crema infantil, bé? Molt bé. Trista? Sí, molt trista. Ha sigut molt emotiva. Uh-huh. Conta'm-nos de com t'ho has passat des de falles, va. Ho he passat molt bé, la veritat. Què és el que has fet? Pues hem anat a la fira, hem sopat en tots, m'ho he passat molt bé. Molt bé, no? Tu ja eres professional, no?, de la falla. Sí, ja he vingut l'experiència, ara és com la segona vegada. La segona vegada, no? Pues bé, felicitats. Bona nit, padrina. Hola, bona nit. Molt bé. Bueno, representar una falla com el campanar, emblemàtica del poble, té el seu pes, no? No, sí, la veritat és que té, sí, un poquet, un poquet. Bueno, i falles i vingudes intensament, no? Pocs dies, però a tope. Massa a tope. Aquí al casal, totes les nits marxa. Totes. Sopars, no? Sopar, dinar, aquí a totes hores, 24 hores aquí. Ho fet aquí la vida, no? Quasi sí, se pot dir, no?, que sí. Sí, sí. I que se recorda això, no? Home, pues la veritat és que sí. Bueno, i un bon companyerisme, amistat... Per supost, més en els meus càrrecs, que enguany són la canya. Sí, molt bé. Fallera, bona nit. Hola, buenas noches. El moment ja final, no? Ja està, ja s'acaba. Ara és quan les llàgrimes, no? Sí, ja en tens més quantes. Bueno, però se recorda molt, no, això? Sí. Són moments inolvidables i la veritat que molt emocionants, que se queden al record per sempre. Pràcticament no tens temps de fer res en tot el dia. No, estem aquí tot el dia. A més, ha sigut molt breu, no hem tingut temps d'anar a casa, quasi a canviar-nos i poquet més. El temps mos l'ha respectat, eh? Sí, menys mal. El primer dia mos va enganyar una miqueta, però bueno, s'ha portat bé, s'ha portat molt bé. Jo com dia, per casa no pareu mai, heu estat tots els dies aquí? Tots els dies, és que en 4 dies n'hi ha que aprofitar al màxim. I a casa canviar, deixar la roba i agarrar una nova i al casal una altra vegada. I ara què diu? Molts diuen, ara descansarem o no? Bueno, demà és un dia per descansar, sí. Però bueno, uns dies més encara haguerem aguantat, eh? Bueno, felicitats, Fallera. Moltes gràcies. Fallera infantil, què tal? Bona nit. Bona nit. Però que tu has tirat molt de petardos, ves a cara de petardero, de tirar petardos, no? Bastants. Sí? Has acabat les caixes i no tinc cara cap? Dos. Dos vegades més. Bueno, sí. Què és el que me recordes d'aquestes falles? Dis-me. Quan va cremar la falla. Sí. Has plorat o no? T'has plorat? Quan cremàvem la falla infantil, sí? Sí. Bueno, està bé això, no? Això és a dir, una falla tan xula que tenia, la tinc de cremar, no? Sí. Sí. Però molt bé. Fallera, què tal? Te veig molt trista? Sí. Què ha passat? A veure, explica'm. Estic maleta. Vale. M'has dit que estàs dolenta? Sí. Sí, pobra. Bueno, però i què tal? Les falles què? Molt xules. Molt xules. I t'has divertit, no? Sí. I has tirat petardos o no? No. Un poquet. Un poquet. I la fira, què tal? Molt bé. Molt bé, no? Tots els dies a la feina estaries estat, no? Bueno. Ara a escola ja, no? Dos. Pepe, bona nit. Bona nit. Bueno, president dels més ja veterans. Veterans, sí. Ja porto... Jo el coneixo moltíssims anys aquí a la falla. Sí, ja porto 2 anys i porto 30 anys en la falla. Molt bé, Pepe, què tal? Com... Pues molt bé, ha sigut un any molt bo, ha tingut una miqueta de canvi, han fet una falla infantil molt innovadora. Sí. Així a la carpa també han tingut un petit canvi, han muntat un ambient de cara a la gent més gran, perquè venia molta xiquillada, entonces pues, tampoc treballaven molt, la carpa sí que estava plena i guanyaven diners, però tenien que treballar molt per fer-lo. Entonces enguany ha pegat una miqueta un canvi i la veritat que molt bé, ha vingut gent més sana, se pot dir, i la veritat és que molt bé, molt content. Doncs pues molt, Pepe, no res, felicitar-te com sempre i a continuar ahí. Vale, molt bé, gràcies. Vale, continuem aquí, els càrrecs, que també... Hola. Ja queden poquets, fugen una miqueta, tenen vergonya. Com està l'assumpte, president? Bé, tot molt bé, ara a cremar la falla gran. Ja, i a començar ja... A pensar en l'any que ve, no? Una que sigui xula com està o...? Sí, o millor, sempre a millor, no? Bueno, una miqueta. Aquí els casals enguany ha sigut massa, això. Sí, home, sempre el campanar, la nit, és el que triomfa, el campanar, i enguany han canviat una miqueta, han posat orquestes,
i la gent ha respost, la veritat que ha respost molt bé, gent molt agradable, que cantaven, que ballaven, i bon ambient i música fallera. Doncs bé, felicitats. Vale, moltes gràcies, bona nit.
t'acojona, Babi, Núria. Ara ja estem a la penúltima falla, estem a la falla Nou Barri, on estan fent ja, com sempre, doncs, totes les comissions. Abans de calar foc a la falla, entreguen els ninots indultats i indulten els càrrecs del 2017. I com vostès comprovaran, doncs, se trien els magnífics records, dic jo que deu ser per guardar, perquè recordar sempre que han estat representant aquesta magnífica falla com és el Nou Barri. Bueno, Nou Barri, que amb Justet hem vingut el moment que han indultat els ninots. Bona nit. Bona nit. Però quin ninot has indultat? Se l'acaben d'emportar a un pingüino. Bueno, i això es guarda com a record o què? Que és pressupost. Sí. Clar. Però com ha estat les falles? Molt cansades, molt divertides i a tope. Bueno, representar una falla, què és? Per tu què és? Bueno, pues demostrar un sentiment per una festa que estimo molt i és un càrrec que em van oferir i encantada el vaig agafar. Ja, i aquests dies treballeu els càrrecs o no? Sí, fèiem una maneta. Esteu ahí, no tots donant... Sí, sí, algun turno cau. Sí. Molt bé, felicitats, eh? Bona nit. Bona nit. Però què tal, com ha estat això de representar la Guanyola? Molt bé. Que feia anys que anaven detrás de vostè, per enganxar-te o no? Sí, sí. I què tal, com ha estat l'experiència? Ha estat molt bé. Sí? Sí, sí, sí. Molta unió. Molta unió i companyerisme de tot, ha estat tot molt bé. I aquí s'ha treballat molt el casal durant aquestes nits? Algun torneig també? Sí. Sí. Però està bé, no? Això. Molt bé. Tractant la gent i està molt bé, no? Sí, sí, molt bé, molt bé. Pues molt bé. Unes falles que recordareu, no suposo? Oi, segur. Pues molt bé, felicitats. Gràcies. Bueno, tenim allà la Reina del Foc, bona nit. Bona nit. Però què tal? Molt això bé. De la Reina del Foc és una cosa que no entenc jo, però explica'm. Què és. Ai, què és el que no entens? Los de ser Reina del Foc. Pues donar-li... Perquè has de ser pegar foc a la falla. Sí, donar-li final a unes falles per donar inici a unes altres. Ja, que és important això, veritat? Sí, és un càrrec prou important. Mm-hmm. Bueno, unes falles molt intenses, eh? Tots sí. Cometen això. Molt intenses, molt intenses. Que no tens un moment per parar, per anar per casa... No, no, per casa no apareixem. Estàs ple d'actes... 24 hores al casal. Al casal. 24 hores. Però suposo que... Ja tu ja has estat més vegades càrrecs de la falla, sí, no? Sí, sí, l'hem passat. Vull dir que tu ja tens una experiència, no? Una miqueta. Canvia una miqueta del... Sí, a veure, de ser la màxima representant a ser un càrrec secundari. Sí.
Però també estàs ahí, no? Sí, dins de tot fem bona pinya i som tots càrrecs. Us coneixeu tots, no? Això és el bo que tens, no? Sí, sí. I es fa més amistat aquests dies? O... Sí, agafes una amistat, potser coneixes més a les persones. Ja. I les nits aquí al casal, què? Bé, molta gent. Molta. I molta marxa, no? Molta, molta. Molt bé. Hola, Reina, què tal, com ha estat? Com ha anat la crema de la falla? Explica'm. Bé. Tu t'has estat allà també encarregada de pegar-li la metja, no? Encendre-la? Sí. I t'han caigut les llàgrimes o no? No. Tu ja ets professional, també vens d'ahir, ja. Saps de què fas, no? Tu explica'm què fas d'aquestes falles, què és el que més t'ha agradat? La fira... La fira. Ah, la fira. La fira. I t'has tirat petardos, tu? Sí. Sí, molts o...? Mig-mig. Mig-mig, no? No s'has acabat tots o com? No. Molt bé, gràcies. Ballero, què et mostres? Explica'm, l'última caixa la tens guardada encara o no? L'has acabat tot? Està tot ja. Tu l'has gastat, mare. Com ha estat? A veure, explica'm. Ha estat molt bé, sí. M'ho ha passat molt bé aquestes falles i espero que l'any que ve no serà igual, però... Però estaràs allí, no? Sí. Una falla com està tan popular com el barri, no? Sí. Estaràs una falla xula, la veritat. Sí. Molt bé. Ballera, hola, bona nit. Hola. Però què tal, com ha estat això? Explica'm, com està la crema de la falla? Bé. Trista? No. No? Alegre, perquè l'any que ve se'n muntem una altra, no? Sí. Què és el que més t'agrada de les falles? Va, explica'm. Tira petardos. Ah, tu eres tiradora de petardos. Ah, i la fira no t'ha agradat, el de la fira? Sí. O millor, el petardo? Sí. Molt bé, molt bé. Bueno, anem a continuar parlant ja en els càrrecs. Bueno, comencem per aquí, per el nostre company Àlex, que és el nostre càmera enguany. Ho farem una mica. Bona nit, què tal? Bona nit. Bueno, estem parlant ja en cos, gent de falla, no? Jo, sí, sí, sí. Estem ahí fa el temps, no? Que, bueno, jo porto 6 anys en aquesta falla, però, vamos, per molts anys més. Ja, i això que et diuen, tu seràs... President d'honor. Sí, sí, però te diuen, i tu com... Va ser una trucada, estava en un concert, em van trucar, em van dir, t'agradaria ser? Dic, encantat, sí, encantat. I què tal l'experiència? Molt bona, molt bona, molt d'esforç, però val la pena, quan veus els resultats val la pena. Sí, perquè hi ha molta gent detrás que ho està ahí, no? Sí, som tota una colla de gent, aquí no és un treball, és un esforç comú, i quan veus que les coses surten bé, la veritat és que dona gust. Bueno, felicitats, eh? Moltes gràcies. Bona nit, què tal? Hola, bona nit. Bueno, què tal, els últims moments de la falla, no? Doncs bé, aquí esperant, diguéssim, tristos, però al mateix temps, diguéssim... Esperançats per l'any que ve, no? Sí. Perquè ara ja es comença ja... Sí, sí, ara ja es comença a pensar en el pròxim any. Sí. Com ho feu, elegiu per elegir la falla? Entre la gent de la mateixa comissió, com ho feu? Dins de la mateixa comissió hi ha un grup que s'encarrega de lo que és triar la falla. Ja, bueno, i aquestes falles curtes i intenses són les bones i adequades? Sí, sí, a mi m'han agradat molt, diguéssim, són molt intenses, però és el que són les falles. Ah, sí, sí, no? Sí, sí. Sí, molta harmonia, amistat... No? Sí, diguéssim, a veure, és viure durant 5 dies... Canviar la casa? Però... Estàs durant, sí, pràcticament canviar la casa i estar en una altra família. Canvies de família, però és una família. Molt bé, gràcies. La família com ha estat? Per tu també? Bé, interessant? Perfecte, ha estat perfecte. Sí, que representar una falla, què tal? Per a mi, un gustazo representar a esta falla. En todos los aspectos, quiero decir, trabajando, yendo a los actos, yendo agotados a estas horas, pero... Un gustazo, de verdad. Sí, que se dona per ben empleat l'esforç, no? Sí, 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 siempre, eso siempre. És important, no, això, que la gent estigui aquí, no? A claro. Més, donar-te el suport, la de més, també gent de la falla. ¿Verdad? Claro, no, es que tienes el apoyo de todos y tienes la compañía de todos y ahora estoy cansada y te pones nerviosa y tienes alguien que te dice, bueno, relax, o eso hay mucho. És important, no? Sí, bueno, sí. Felicitats, eh? Gracias. Bueno, la fallera, bona nit. Bona nit. Bueno, què tal? Muy bien. ¿Tristo es? ¿Trista ahora o no? Ahora no, después ya te lo diré. Bueno, pero unas fallas intensísimas, ¿no? Sí, intensas, pero muy cortas. Sí. No, pero está bien, ¿no? Sí, vull sí. Que tantas horas prácticamente no has parado, ¿no? No, he dormido muy poco, pero ha valido la pena. Sí. ¿Has fet molts amics, estas fallas? Sí. Amics que tenies i amics que fes de nous, no? Sí. Bueno, i ser representant una falla, què tal? És la màxima representant, la figura, totes les fotografies, entrevistes, i bueno, i representes la falla, suposo que és una cosa punt i a part, no, això? Pues es una experiencia muy bonita porque poder representar la falla tan joven, pues no sé, me lo he pasado muy bien. ¿Sabes que seria així, això? No. No? No, porque yo he vivido la experiencia de infantil y no sabía... Y me lo pasé muy bien. Ja, millor, ara ja saps el que fas, no? Sí. Sí, ja saps. Molts moments agradables. Sí, muchos. Un que tingués important que recordaràs o no? La ofrenda. Emotiva, no?
Muy emotiva. Jo que et cau les llàgrimes, no? Sí. La patrona, la sí. Molt bé, president, suposo que orgullós d'estos càrrecs, no? Molt orgullós. Tinc que donar-lo les gràcies per haver estat ahir. Han estat uns càrrecs excepcionals i hem tingut unes falles... Han estat excepcionals en el seu comportament en tots els actes, però també han estat excepcionals en el seu comportament de treball. Han sigut càrrecs, han estat treballant tots els dies detrás de la barra. Aquest any la Falla Nou Barri ha donat un salt de qualitat espectacular. Hem fet més espectacles, hem canviat el sistema de cuina, és una meravella. I qui ha estat ahir han sigut els càrrecs i molta gent que tenen detrás i molta gent de la falla, i n'hi ha que estar orgullosos d'ells perquè han estat tant als actes com a la falla. Això és molt complicat, molt complicat. És com, jo sempre dic que això és una gran família, no? En els pros i els contres, però és una gran família i en tots en la mateixa il·lusió, no? Sí, sí, cada un viu les falles d'una manera perquè és algo molt emotiu, però al fi i al cap tots treballen per la comissió, tots treballen per un somni que és la Falla Nou Barri i tirar-la per avant i així som a la Falla Nou Barri. Bueno, felicitats, Falla Nou Barri. Vinga, fins l'any que ve. Gràcies. Bueno, la penúltima falla per la nostra llista, el Caduf. Bona nit. Tenim en Natros a una dolenteta, fallarem major infantil. Què tal? Explica'm com ha estat això. Molt bé. Què et fa mal? Que m'han dit que tens febre, què tens?
Bueno, estic una miqueta malalta. Una miqueta malalta. Com està la crema de la falla? Bé. Bé està? Has plorat o algo? Sí, una mica. Una mica. Era molt xula, no? Sí. I t'has guardat un ninot de record? Sí. Quin has triat? A l'Alícia. L'Alícia, molt guapo, no? Sí. I què mos contes de les falles? Què més t'ha agradat, la fira o estar aquí a la falla? Què més t'ha agradat? La fira. I petardos no has tirat molts, tu? Sí. Sí, també, molts? Sí. I, bueno, i ara què, a escola ja pronte, no o no? Descansarem, sí. No? Sí. Molt bé. Fallero, què tal? Bé, molt bé. Molt bé. Com ha anat això? Has tirat molts de petardos, això? Sí. Sí. Moltes caixes o no? Sí, algunes, sí. Algunes, no? Què és el que més t'agrada dels falles? Pues explica'm. No sé, la presentació, l'ofrena, la fira. Bueno, moltes coses. La fira, tots diuen la fira, que hem xalat molt, no? Sí. A la fira, que hi havia molts d'atraccions a la fira? Sí, hi havia moltes. I quina és la més t'agrada de totes? Bueno, explica'm. El canguro. Ah, el canguro. Que ja hem pujat altres també, no? Sí. El canguro, sí? Molt bé. Sí. Bueno, parlem en la... continuem aquí parlant en la comissió, les representants. Bona nit. Bona nit. Però, i totes ja, a aquestes hores, les bufandes, que això va molt bé, veritat? Sí, sí, sí. Tantes hores aquí està... Fa fred, fa fred. Bueno, explica com han estat aquestes falles. Molt bé, han sigut molt intenses. La xiqueta, la fallereta és ma filla. És ma filla. I, pues, molt més emocionant. Has tingut temps d'anar per casa algun rato? Sí. Ens aixecàvem i dormíem poc més. Sí. Però es dona per ben empleat, això, no? Sí, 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 és un temps que hem aprofitat molt i ella ha xalat molt, ha sigut fallera, que era el que volia. Ella, és que és això, si volen, no? Ella ho demanava. I ara ve l'altre per detrás, que també vol. Bueno, pues és important, si hi ha salut i tot es pot... Si es pot, es pot, es farà. Molt bé. Bona nit. Hola. Bueno, com dia a dia, hora de bufanda, no? Bufandeta, los guants, ja... Bueno, com estan les falles, explica'm. Molt bé. Molt emocionant. Un càrrec d'una falla com esta, bueno, pesa sol. I a més que mos porten tots en bandeja. Sí. He tingut molta feina aquestes festes? Sí, bueno, s'anà fent, tot bé. Ha tingut feina, vull dir que sou una atracció en el que és per la nit. Allí ja mos han dit d'anar, doncs nosaltres hem anat al puesto. Pràcticament no heu parat, no? No. Heu estat representant la falla. Són quatre dies, però intensos. Tope, no? Sí. Això es dona per ben empleat. Molt bé, molt bé. Bueno, després l'amistat. I ho fas amb ganes i en il·lusió. I després l'amistat que hi ha i que es crea, no? I sobretot en ells. En totes, no? Tots els càrrecs i això, no? Molt bé, molt bonic. Molt bé, felicitats. Bueno, tenim aquí la fallera que pràcticament la tenim tremolant. Bona nit. Gela de fred estic, bona nit. Com has estat? Unes falles molt intenses, a tope? A tope, al 100%. Sí. Has tingut temps de viure-les, tots els actes que has anat, sí, representant la falla... Sí. Perfecte, no? Eh? Perfecte. Sí, perfecte, sí, no? Perfecte, perfecte tot. I després aquí les nits, molta marxa... Festa. Hasta les 5 del matí. Sí. Però bueno, i després hauríeu d'anar molts de llocs, no? Sí. I ja està, ho heu portat bé tot això, no? Sí, molt bé. Descansar, no? Ara ja ganes d'arribar a casa a dormir. Sí. Què és el que més recordaràs de les falles per tu? Pues l'ofrenda, l'exaltació, l'entrega... Bueno, tot. Tot en si, no? Tot. Bueno, i la gent de la falla, què tal, com s'ha portat? Molt bé, molt carinyosos i molt bé. La veritat, molt contenta. Un 10 per nens, no? Sí, un 10. Més que un 10. Però ara tenen a ficar-te. Oh. Però que això s'agraeix, no? Sí. Sí. Perquè estàs aquí aguantant patint, el tipus. Estic patint, no? Molt de fred. Però això està bé, patir una miqueta també per una cosa així, no? Sí, i perquè queda menys ja. Però ara ja només queda foc a la falla i... Sí. I ja està, no? Ja està. Però a la fallera. Miau. Gràcies. Però queda... Palomo, queda jo. Només queda que la foc a la falla i ja està, no? Bueno, ja hem arribat quasi al fi, però jo crec que encara no hem arribat al fi, o sigui, que demà la falla no representa que s'hagi acabat l'any del 40 aniversari. Ara s'han de fer comptes. Ara sí que, pues sí, cremarem la falla, però que el 40 aniversari encara mos quede fins a la pròxima presentació, i després és una altra cosa també, que representar la falla en el seu 40 aniversari, això és de per vida. Això és de... Palomo... No, Palomo no, Palomo no, Palomo... Per no voler dir, jo sempre soc el que dono la cara per la comissió, però que la falla som tots, no sou jo soles. Ells m'acompanyen, els càrrecs, igual que l'any que tenim uns altres càrrecs, l'any anterior van tindre uns altres, però que la falla que du sempre hem sigut una unió entre moltes famílies que durant l'any pues, tenen les seues coses i tal, i al final de l'any no retransmitixen aquí, dins de la falla. Recordo de la falla del Caduf, que ha sigut la pionera, jo parlo de molt de temps, pionera en moltes coses, però en tindre un casal, en un embalat, en una música, bueno, vau ser els primers, ell.
Nosotros no només en lo casal, no? Inclusive te diria que hasta en lo que és la escenografia de l'acabat al ninot. També pues, que han tingut la sort de que tindríem representants del Mabel, Cristina i ara les xiquetes i tal. Després també l'altre dia me contaven també i vam ser els primers que a este poble que ens van vestir de falleros, o sigui, el senyor Juan Montaña i els seus aquí, amics. Sí, és d'admirar, no? Això és d'admirar. Van ser les primeres persones que a Benicarló se van ficar un traje de fallero, van anar a València tots, en comitiva, i van tornar a Benicarló i van fer un passacalle, un ram de flors i tota la història. Després també, bueno, no vull també omplir-me, però és la pura veritat. Quan van muntar el casal este, la intenció era un casal de diguéssim, tipus discoteca, però els temps estan canviant i ara, pues, per exemple, hem apostat més pel dia a dia. O sigui, tenim les mascletàries, estem a una zona molt representativa així, de la població, al centre del poble. I inclús, no ho he dit a ningú i me sap estar mal. Este fin de setmana ens van vindre a visitar la gent de Calahorra, la penya calagurritana, va vindre el seu president i tres persones més representatives i van passar el fin de setmana, el dia de presentació també van estar, i me'n voldria recordar amb ells, me'n recordat tot el dia. Sempre que hi venen, per què les peguen fuego? Bueno, ells ara ja es comencen a comprendre-lo una mica, ja es comencen a comprendre-lo. Inclús ells tenen un ninot dins la penya calagurritana, en Calahorra. Ah, sí? Tenen un torero que va... són dos toreros, un que està pujat amunt d'un altre i tal. I sí, jo vaig estar enguany en setembre i la veritat m'agradava molt. Dic, ostres, tu. Dic, sí que... Sí, que sí, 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 sí. Però bueno, suposo que molt positives per com a president, no? Este 40 aniversari. Sí, quan vaig agarrar el carrer no penses que era el 40 aniversari, però bueno, m'ha tocat viure-lo i la veritat que molt content, saps? També que vaig agarrar el carrer també pensant una miqueta en ma filla l'any passat que no tenia president, però claro, ara pues, com no hi ha ningú més, tinc que ser jo. Però bueno, Palomo, felicitar-te a tu com a representant de tota aquesta moltíssima família, o gran família que sou, sí. Esta falla, i esperem que l'any que ve tornes aquí, no? Pues sí. Estaràs bueno, deixa'm que pense una miqueta i després ja ho comentarem. Pues bueno, ja ho comentarem. Que es creme bé i esperem que l'any que ve surtin com guanya. Sí. Si podem superar-lo, superarem, però ho veig difícil, però bueno, sempre hi ha un... Nada és impossible, no? Però almenys ho intentem. En guanyar ha sigut una exageració en premis, fi anys que no mos passava, el que de poder guanyar un primer premi en infantil, després un ninot indultat, un quart premi en la gran. Mos ha faltat alguna cosa més, no? El 40 aniversari, home. No, o alguna cosa. El 40 aniversari. Mos ha faltat alguna cosa, no? Però bueno, ja està bé. Però va. Pues bueno, repeteixo, moltíssimes felicitats i enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres. Vinga, gràcies. Vinga. Grande, grande, grande.